agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. De nou, estem així en l'hotel RH Baiden and Spa, perquè arriba el temps de magazine. Avui volem parlar de ciència, de tecnologia, d'enginyeria i de matemàtiques. Tot això amb noms en femení. Això us ho va parlar del col·legi ABC. I és que resulta que hi ha una convocatòria dels premis que es diu FINNOVA i el premi se l'han dut quatre alumnes de quart d'ESO del col·legi ABC de la ciutat de Gandia perquè han dissenyat una aplicació per a mòbil Comen 2.0 que del que es tracta en definitiva és de posar en contacte aquests negocis, empreses que generen residus orgànics i, per a transformar-los en energia neta. Sona interessant, veritat? Pues, anem a conèixer al detall aquest projecte i ho fem amb les persones que ja m'acompanyen. Anem a conèixer les quatre alumnes, però elles estan dirigides per la CAP del Departament de Ciències del Col·legi ABC, Cristina García. Cristina, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I ara anem a conèixer a les quatre joves, que la veritat és que han treballat de valent per a ser les premiades en aquesta convocatòria. Comencem per Rebeca Esteve. Rebeca, bona vesprada. Molt bona vesprada. També s'acompanya Alba Sabater. Alba, bona vesprada. Bona vesprada. Anna, amb nosaltres també, Anna Part. Anna, bona vesprada. Bona vesprada. I completa l'equip, Clara Martínez. Clara, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ara parlem amb vosaltres per a conèixer el detall este projecte, esta aplicació, que es tracta de ser respetuosos amb el medi ambient i aprofitar residus orgànics. Però abans de res, la professora Cristina, comenta'ns Premis FINNOVA, Comen 2.0, com sorgís un poc i de què es tracta aquesta convocatòria i els objectius d'aquest projecte tan interessant? Pues, com bé has dit, el projecte s'anomena Retos FINNOVA. FINNOVA és una fundació europea que el que fa és finançar la part de la innovació de les empreses que es dediquen especialment a l'àrea de matèria orgànica, d'economia circular, desenvolupament sostenible. I nosaltres especialment ens va resultar molt atractiu un repte que van llançar que era reaprofitament de residus orgànics. Uh-huh. Aquest programa també està impulsat per un altre concurs que s'anomena Technovation Girls, que està dirigit per a alumnes entre 10 i 18 anys i l'objectiu és precisament impulsar el sector femení especialment al programa STEM, que és ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques. Sí. I nosaltres pues, ens va resultar atractiva aquesta idea perquè l'objectiu tant d'un concurs com de l'altre és crear una aplicació mòbil que resolgui un problema social, un problema de l'entorn de la nostra comunitat. I per això van crear dues aplicacions, una primera que era de caràcter social, que és la primera versió de l'aplicació Comen, i la segona que era de caràcter medioambiental, Comen 2.0, que és amb la que van guanyar el concurs. Mm-hmm. Jo suposo que satisfacció absoluta en veure que van guanyar el concurs dels alumnes, no? Sí, no, la veritat és que no ens ho esperàvem perquè n'hi havia molts participants i ho van crear, és la primera vegada que ens presentem, ho van fer pues, com a projecte també de centre i va resultar premiat, així que molt contents. Crec que van ser 150 joves, les joves participants i 1.700 aplicacions que entraven a concurs. Rebeca, bueno, les quatre, Rebeca, Alba, Anna, Clara, jo voldria
que entre els quatre, bueno, veniu en el uniforme de treball, el nom de del projecte, de l'aplicació, Comen 2.0, però comenteu-nos un poc com heu treballat, com ha estat l'experiència, agradable? Ha sigut, per a mi, crec que per a totes, una experiència molt enriquidora, des de l'àmbit personal fins a l'àmbit estudiantil. Hem après en molts aspectes, perquè, per exemple, hem treballat tecnologia, matemàtiques, però també hem treballat, per exemple, altres aspectes com l'anglès, ja que aquest projecte es treballava en anglès i sí. Això ens ha ajudat en molts aspectes. Mm-hmm. Jo suposo, Alba, que coincidissis amb la teva companya Rebeca i seria per a repetir. Coincidís totalment amb ella i bueno, repetir-ho ja hauria que veure-ho perquè sí que és veritat que va ser una etapa prou dura, ja que havíem de compaginar els estudis amb sí. la creació del projecte i sí que és veritat que en alguns moments va ser un poc complicat portar-ho tot, però crec que sí que ho tornaria a repetir sense dubte. Bueno, esa doble cara, jo crec que Anna, mentre estaves dient, ara vas sentint en el cap, que ha estat agradable, però ha tingut el seu treball, no? Clar, és que hi ha que treballar molt per a treure una aplicació endavant. També hem après a com treballa una empresa en realitat. Aleshores, són moltes hores, a més de ja els que tenim en el col·legi. Entonces, ha sigut un poquet dur, però al final ha valgut la pena. Clara, treballar les quatre, hi havia bona relació, bon rotllo, bon ambient, teníeu estructurat el treball, això ho ha fet més fàcil? Sí, vam treballar molt bé, ens vam repartir el treball, per exemple, jo m'encarregava de la programació, Anna del pla de negocis, Rebeca i Alba dels vídeos i de la resta, i com ens coneguem de tota la vida, pues, va ser fàcil, sabem com treballem totes i hem après juntes. Diu que ja us coneixíeu, jo no sé si a l'hora de distribuir el treball, perquè és important quan es treballa en equip saber treballar de forma coordinada, de forma organitzada. Comenteu-me, no sé si vau marcar les pautes, si teníeu un horari a l'hora de treballar, treballàveu en l'aula, en l'àmbit escolar, treballàveu en casa, comenteu-me qui siga de les quatre, com va ser un poc tota la... Estava tot definit o no estava tan tancat? Nosaltres vam pensar que el primer de tot per a fer aquesta aplicació era organitzar-nos i fer-nos distribuir les tarees. Claro. I treballàvem tant fora de l'escola com dins. Per exemple, Cristina, que és la professora de Física i Química, en la seva assignatura, en les seues hores, quan ja havíem donat tota la matèria, ens portava una altra aula i seguíem fent l'aplicació. Clar, imagino que bueno, això de tornar a repetir ja hauria que pensar-ho, perquè la veritat... Però satisfetes, esperàveu el premi? La veritat és que jo almenys no me l'esperava, perquè sí que és veritat que la primera part del projecte va passar algunes fases, però finalment no va estar premiada. Però quan vam saber que de veres sí que havíem guanyat, pues, jo almenys ho vaig celebrar molt amb la meva família, que van estar ahí apoyant-me. Acaba de dir, en este cas... que ho ha celebrat amb la família Alba, però jo no sé, entre vosaltres també ho heu celebrat? Clar, amb molta il·lusió d'anar-nos a Brussel·les i d'aprendre més allí també, i totes pues, ho vam celebrar juntes. Has dit d'anar-me a Brussel·les perquè també hem de dir-ho que és part del premi, el fet d'anar a Brussel·les. Crec que no heu anat encara, no? Està previst, no sé si teniu ja data o encara no... Ara està en l'aire d'anar-nos en novembre, però falta confirmar. Estem parlant de que sou convidades per Finnova a viatjar a Brussel·les per assistir al congrés del programa EcoDigestion. Durant el viatge també visitareu el Parlament Europeu. Heu estat en Brussel·les alguna vegada? No, jo no he estat mai, i a més l'oportunitat que és poder visitar el Parlament Europeu i el que és un poc la Unió Europea és una cosa que mai ens haguem pogut imaginar al viatjar amb la família. Aleshores, és algo completament impressionant per a nosaltres. Clar, però suposo que teniu molta gana de que arribi. Parlem de sa vessant medioambiental. Jo no sé si este treball, comenteu-me entre les quatre, vos ha servit per a conèixer allò de posar en contacte les estacions depuradores de residus, posar-ho en contacte amb empreses que tiren al FEM aliments que no serveixen per a reaprofitar-los. Vos ha sigut ser encara més conscients del respecte que necessita el medi ambient
la importància de l'energia renovable, aquesta vessant medioambiental, vos ha servit aquest projecte per a ser més conscients? Sí, la veritat és que molt, perquè aquest projecte va començar en la pandèmia, quan ens vam donar compte de que es desperdiciava molt, molt menjar i ens vam conscienciar. I a més, per a poder avançar en aquest projecte i anar creant l'aplicació, vam visitar una depuradora en València per a veure el seu funcionament i poder adaptar-nos. Mm. Bueno, ahí podem dir, podem donar alguna xifra. Jo suposo, Cristina, que això per a donar encara més consistència en la importància d'aquest treball que han fet aquests quatre alumnes de quart d'ESO del Col·legi ABC. Tenim així unes dades que ens heu facilitat a vosaltres. Cada any es rebutgen 7,7 milions de residus alimentaris en Espanya. L'empremta de carbó del malbaratament, del fet de llançar al fem aliments a nivell mundial, s'estima en 3.300 milions de tones d'equivalents de CO2 de gasos d'efecte hivernacle alliberats a l'atmosfera per any. Això ens dona una idea de la importància que té l'aplicació, la vessant pràctica, no?, d'aquest projecte. Clar. El que volem aconseguir són dos objectius. Per una part, aconseguir energia a partir de residus orgànics i que no es tiren directament al fem, que suposa també una gestió de residus important i econòmica, gestionar aquesta classe de matèria orgànica, i per altra, obtenir energia neta, com és el biogàs, i substituir-ho per gasos d'efecte hivernacle, com el diòxid de carboni. Si vos sembla, anem a posar-nos més còmodes al set del temps de magasinada Telesafor, així a l'interior d'aquest magnífic hotel RH Bairen en Spa. Bueno, així fora tampoc s'està mal, encara les temperatures acompanyen, vora la piscina, tenim ahí primera línia de platja, però ens anem a posar còmodes per a aprofundir en la implicació del Col·legi ABC en aquests projectes dels quals ens beneficiem totes i tots. Així és que, punt i seguit. Are you ready to transform waste to energy? Water waste treatment plant or waste emitter, Comet is a reliable, easy and effective way to get to do it. You can be in touch with a waste emitter near to you. To reduce the overcost of an excess of waste, please use Common. I estem així a l'interior de l'hotel RH Bairen en Espai. Continuem parlant amb aquest equip guanyador, que són referents, elles, alumnes de quart d'ESO del Col·legi ABC. Ara coneixerem un poc més, que ens expliquen Rebeca, Alba, Anna i Clara, en què consisteix aquesta aplicació de mòbil tan efectiva i respectuosa amb el medi ambient per ajudar a ser-ho. Però la primera pregunta, Cristina, com a cap del Departament de Ciències del Col·legi ABC, jo suposo que ja t'encarregues de valent per a que els teus alumnes, el teu alumnat, tingués experiència fora del currículum escolar tancat, que això és un complement més que positiu, no? Sí, realment el que estem fent és un treball d'ampliació fora del col·legi i és molt interessant perquè es treballa de forma interdisciplinar diverses assignatures i es crea un producte com és una aplicació mòbil, ja que elles estan acostumbrades a estudiar, regir-se plenament per el currículum acadèmic, però no fan una creació d'un producte amb tots els seus coneixements. Per tant, és una aplicació molt interessant. El que fan, a banda d'aplicar els seus coneixements, en primer lloc fan una búsqueda rigorosa d'informació, fan enquestes, entrevistes personals, fan visites, hem visitat diferents ONGs en Gandia, com Creu Roja, Comedor Social, on ens han documentat per a fer el projecte. També van visitar una segona aplicació, com bé han dit, una depuradora, en Quart de Poblet, per tant també s'enriquixen primer tot aquest tipus d'informació per a després crear una sèrie de gràfics i taules i analitzar aquests resultats. I després finalitzen amb un projecte financer, estudien si realment és assequible el cost que de produir una aplicació mòbil, ni les característiques o no, clar, tenen que traure també números,
i després ja avaluen la viabilitat de, ah, de poder crear una aplicació. O sea, per tant, és molt completa. Estem parlant d'un projecte completament viable. Sí, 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 es podria donar... Sí, sí, sí. Mm. Fa falta diners, però què se pot fer? Sí. Clar, no ho dic jo perquè és una idea que podria adquirir, sí, sí, o comprar alguna, alguna empresa, perquè estem parlant d'un projecte pràctic, viable, econòmicament. Com, suposa que tu ja estàs assabentada, o ja t'encarregues de conèixer aquest tipus de convocatòries, és complicat o estàs assabentada de... Pues el cert és que és el primer any que es presentem a aquest concurs. Ah. Va ser el director, me va donar l'enllaç de Tecnovexo, que va ser el concurs que em van presentar, i d'ahir van conèixer este de Reptes Finova, però la veritat és que és el primer any que ens presentem, però la idea és continuar, mm, vist l'èxit. Es parla del director, Paco Herrero, Paco Herrero. Parlant, és el director del col·legi ABC. Et dius que l'idea és continuar. La idea és continuar. Aquesta primera experiència. De fet, enguany el volem incluir en el currículum del col·le i ficar-ho, ah, com a optativa per poder treballar també des de l'aula. Mm. Hauria de ser obligatori, aquest tipus d'experiències. La veritat és que sí, perquè així no fiquen en pràctica els seus coneixements i es motiven molt, perquè això, mm, si no és d'aquesta manera, pues no coneixen. I a ells els agrada ficar-se en contacte en empresaris i en el món laboral, mm, i així no coneixer. També ho dic perquè abans, parlant amb elles fora de l'hotel, es comentaven que allò de tornar a repetir que ha sigut un sobreesforç, si estiguera de forma obligatòria ja es compensaria més en el que és la matèria que es dona en les aules, no seria aquest complement que és un sobreesforç. Per què professora de ciències, en el teu cas? Per què ciències? Jo vaig estudiar enginyeria química, per tant també és veritat que aquest tipus de projectes per a mi resulten molt atractius perquè se combinen molts camps, la part de la ciència, la part de la enginyeria, les matemàtiques, per això per a aquelles alumnes que volen continuar en el sector STEM és un projecte molt complet de ciències. Mm. Estem parlant d'alumnes, de dones. Sí, realment n'hi ha dos concursos, el primer de Tecnovation Girls està destinat només per a les, sí, dones, però el sector de Finova sí que és de veritat que ompli, o sea, que obri un poquet més i ser públic i també poden incluir els homes. O sea. Jo no sé si per la teva experiència estem parlant d'un àmbit com és el de la ciència, la tecnologia, l'enginyeria, les matemàtiques, que afortunadament la presència femenina cada vegada és més present, més nombrosa i més visible, que ja queda enrere aquests temps en què era un camp d'homes, afortunadament. Sí, avui en dia la veritat, jo que estic en la part de ciències del col·legi me dono compte que en quart de ciències tenim quasi més sí, alumnes dones que homes, o sea que va canviant, sí. Va canviant, afortunadament. Bueno, ja per anar rematant aquesta xerradeta, clar, volem conèixer el detall. Estem parlant, hem dit els objectius, quin és l'esperit, l'essència d'aquest projecte, com en 2.0, però com funciona, com és, en què consisteix realment l'aplicació en la qual heu guanyat aquest Premi Finova? Comenteu-me. Bueno, bàsicament mitjançant un munt de matèria orgànica que, com estem dient, es tira a la basura o al fem, ens vam donar compte que si ho arreplegàvem bé ho portàvem a les depuradores, en els processos de neteja d'aigua i de residus podíem fer una segona part en la que podríem mesclar els residus que s'extrauen de l'aigua i la matèria orgànica per així obtindre biogàs perquè uns microbis es mengen el que es poden menjar, els aliments que estan ja en la basura, sí, i aleshores creant aquest biogàs podem fer que la depuradora es pugui autoabastir. I a més el residu que es queda com si fos un fang, es pot gastar en agricultura com a fertilitzant. Aleshores és un procés que sempre és net perquè no tirem res a la basura. Mm. I bueno, ara Clara explicarà, sí, la part més tècnica. La segona part li toca a Clara. Com bé ha dit Alba, es tractava d'utilitzar l'economia circular i per això van crear una aplicació que el que fa és posar en contacte el que és el sector Horeca, que és hotels, restaurants i caterings, amb les depuradores. Aleshores, en què consisteix l'aplicació és en un mapa que mostra la disponibilitat de residus, on et permeteix posar-te en contacte a través d'un xat que va inclòs amb l'aplicació, amb les diferents depuradores o al contrari amb el sector Horeca per tal d'establir una data per a recollir aquests residus i portar-los al lloc on se transformaran en energia. Mm.
Sí, volia afegir alguna cosa a Cristina. Estan explicant ese sí exactament. I com sorgís tota aquesta idea, Cristina, d'aquest projecte, de realitzar aquest projecte exactament? Van començar primer en la pandèmia, a partir d'ahí van començar en el projecte Comen, en la primera versió, i ahí va ser com es van donar compte, com bé han dit, que n'hi havia molta matèria orgànica que es desperdiciava i es tirava al fem. I la primera versió de l'aplicació el que vam voler era posar en contacte als restaurants de Gandia i xicotes comerços que tenen sobrants d'alimentació en les entitats socials. I després vam pensar que també la matèria orgànica, per completar un poc la primera aplicació, que la matèria orgànica que no se podia utilitzar per alimentació, pues utilitzar-la per obtenir energia. I així era com que tenia més sentit també la nostra primera aplicació i tancaven ja el cercle. Bueno, pues això no ha fet més que començar, com ens acabeu de dir. Donar-vos la enhorabona a les quatre, a Rebeca, Alba, Anna, Clara, per aquest treball, aquest esforç que ha suposat de complir amb el dia a dia de l'aula, del currículum escolar, però a més afegit esa, i damunt la satisfacció d'aconseguir el premi, que suposa que això, pues dius, pues també l'esforç ha valgut la pena. I la cara de satisfacció de Cristina, la professora, pues, no podem afegir res més, que ja està més que pagada. Cristina, gràcies com a docent per aquesta implicació, per animar a la gent jove a seguir aquests camins tan interessants i per contar-nos, per visitar-nos a Celtes de Magazine i contar-nos aquesta història que s'arriba des del Col·legi ABC de Gandia. Moltes gràcies i enhorabona. Gràcies. A totes. Gràcies. Posem nosaltres el punt i final, un dia més, a este temps de magazine des d'ací. Ja saben, la temperatura acompanya. Primera línia de la platja de Gandia, una destinació turística perfecta els 365 dies de l'any. Ja saben, l'hotel RH Bairen en Spa els espera amb les portes obertes, igual que s'espera a nosaltres quan arriba el test de magazine a Ciutat de Safor. Fins al pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Roundup Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.